Vinga. Hola, bona tarda. Anem començant. Som poquets i passen quasi 10 minuts, així que anem per feina. Aquest és el quart Consell de Barri de Vall d'Hebron que fem en aquest mandat. Ja ens hem vist unes quantes vegades i ara tenim bastants temes a sobre de la taula, no? Perquè clar, com correspon a mig mandat, hi han diverses coses en curs i d'altres, no? que passaran en breu. Per tant, és interessant que puguem fer una repassada d'una mica de tot el que ha passat al barri des de l'últim Consell de Barri, que va ser més o menys el novembre passat, fa 6 mesos, i de quines coses passaran, no? de què és el que tindrem sobre la taula d'aquí poc, perquè abans del proper Consell de Barri, no? puguem parlar-ne, no? i ja que en aquests consells ens veiem cara a cara, puguem parlar-ne. Avui parlarem això de diferents temes de retorn i d'actuacions efectuades i programades des del darrer Consell de Barri, intervencions a Plaça Botticelli, planejament del nou institut, actuacions de manteniment al barri, modificació de les normes de participació. Seran quatre petits punts informatius. M'acompanyen l'Eduard Vicente, que és el nostre gerent, el Víctor Valls, el conseller de Barri de Vall d'Hebron, i el Pau González, que és el nostre conseller tècnic, no? I aniran fent aquests punts. Jo també comentaré sobre punts informatius també les obres de Can Marcet, la llosa que hi ha, no? Sobre la llosa d'aquí de Vall d'Hebron, i un tema, una activitat derivada de Guàrdia Urbana. I després sí que tindrem un tema així més, o sigui, que no és no tan informatiu, sinó de discussió més col·lectiva, sobre la nova xarxa de bus, a l'origen i al final del B23 al barri, no? Perquè veiem quins són els recorreguts possibles, no? i en puguem parlar entre tots. I al final de tot, el torn obert de preguntes, una mica amb les preguntes que hagueu entrat vosaltres per escrit, o amb les que vulgueu fer, no? D'aquests temes o d'altres. Jo abans de procedir al primer punt, l'Associació de Veïns de Parc de Vall d'Hebron ens va demanar que llegíssim aquesta carta al Consell de Barri, vale? I dono lectura. Apreciadas vecinas, vecinos y miembros del Consell de Barri, nos dirigimos a ustedes para explicarles las razones por las cuales no podemos estar hoy aquí. Como saben, para celebrar este Consell se requiere voluntad por parte de todos para consensuar lugar y fecha. Es en este punto donde nos hemos encontrado con una fecha y lugar impuestos, que hemos intentado renegociar reiteradamente sin haber obtenido respuesta alguna por parte del distrito. Más allá de ratificarse en esta fecha y este lugar, a pesar de ser conocedores de la imposibilidad de asistir del vicepresidente del Consell y presidente de la Asociación de Vecinos por motivos laborales. Así se lo transmitimos al distrito hace un mes. Conocedores de los problemas de agenda de la regidora, dadas sus responsabilidades derivadas de los múltiples cargos que ostenta, llevamos desde enero intentando cerrar una fecha de común acuerdo, como lo atestiguan diversos correos electrónicos. Lamentamos esta posición en un espacio natural de participación y consenso, ya que pensamos que el conocimiento del barrio y sus necesidades es amplia y diariamente recogido por la Asociación de Vecinos. Finalmente, aunque parezca que nuestro barrio no sea rentable en términos políticos, si algo tenemos Collavall es que no cejaremos en nuestro empeño de defender los intereses de nuestras vecinas y vecinos ante cualquier administración. Esperamos poder encontrarnos con ustedes en el próximo Consell, como venía siendo habitual. Gracias y a su disposición, la Junta. Llavors, donem inici al Consell. Bueno, en termes de participació, el Pau, el conseller, com a secretari del Consell, que comenti. Sí, aquí per explicar una mica. Nosaltres dos cops l'any de manera ordinària fem la ronda de Consells de Barri, perquè és el mínim obligatori, són dues convocatòries cada any a cadascun dels barris. Aquest és un districte que té 12 barris i, per tant,
en un mes, més o menys, hem de buscar dates per fer els 12 consells de barri i les 11 comissions de seguiment. Aquests són uns òrgans que no tenen una data fixa i nosaltres com a ajuntament, com que aquest és un òrgan compartit amb la ciutadania, sí que intentem buscar dates que siguin de dates i horaris que vagin bé a la majoria dels veïns. Aquest cop l'Associació de Veïns ens demanava poder fer el Consell de Barri un divendres i no era possible quadrar l'agenda dels membres del govern, dels equipaments, amb aquesta voluntat de que fos un divendres. Fins ara, dels 4 consells de barri, avui és el quart, els altres 3 sí que vam poder quadrar les dates per fer un divendres. Aprofito per dir que l'últim cop que es va fer un consell de barri, els que vinguéssiu, jo no hi era, precisament perquè l'agenda a mi m'impedia venir un divendres i per tant es va fer el consell de barri amb absoluta normalitat, i avui vam valorar que calia fer aquesta convocatòria. I el tema de canviar el lloc, el casal de Can Travi tenia programada una activitat des de feia mesos, i amb la mateixa normalitat que nosaltres assumim que l'espai principal de participació i cor una mica del barri és el casal de Can Travi, enteníem que es podia fer aquí, a la vorera de davant, perquè és un equipament públic, perquè l'escola ens acollia tranquil·lament, i per això vam fer la convocatòria. En tot cas, seguirem, com sempre hem fet, intentant adequar les dates i els horaris a buscar al màxim la participació dels barris. Mira, puc seguir jo. Vale. El primer dels temes que tenim avui per informar-vos, hi ha dues coses que estem informant a tots els consells de barri del districte. Una és el procés que s'està fent de reforma de les normes de participació ciutadana. Com sabeu, la participació és un dret de la ciutadania. La ciutadania de Barcelona té el dret a participar, a dir la seva, a opinar, a incidir en les polítiques públiques que desenvolupa la ciutat. La normativa que regula de quina manera es dona aquesta participació és de l'any 2002, i per tant, després de 15 anys, està superada per la vida dels barris, per la ciutat, per les tecnologies, etc. Aleshores, hi ha un ampli consens en què cal entomar una reforma d'aquesta normativa que adapti la normativa que actualment està desfasada als dies que vivim. Durant el mandat passat es va fer una feina de reforma de les normes que no va aconseguir el consens suficient per aprovar-se, però sí que es va fer una feina d'anàlisi de la normativa i de proposta de nova normativa. Partint d'aquesta feina que es va fer el mandat anterior i tenint en compte que tots els grups municipals, així com entitats molt representatives de la ciutat, com la Federació d'Associacions de Veïns, el Consell d'Associacions de Barcelona i d'altres, demanaven posar al dia aquesta normativa, s'ha impulsat aquesta nova regulació de com es du a terme aquest dret que us deia que té la ciutadania d'incidir en el dia a dia de la ciutat. El 19 d'abril passat es va fer l'aprovació inicial de les noves normes de participació ciutadana, i per tant ara estan aprovades inicialment, no definitivament, encara no és un text que sigui definitiu, i és per això que es va arribar a un acord amb els grups municipals del consistori d'explicar-ho a tots els consells de barri i d'allargar el període de delegacions i informació pública perquè la ciutadania pugui acabar de dir la seva i fer les aportacions finals per tenir una normativa que ens serveixi pels propers anys regular la relació entre l'Ajuntament i la ciutadania. Aquesta nova normativa la trobareu penjada a tot el procés que s'ha fet de canvi de la normativa al decidim.barcelona, que és la web que recull tots els processos de participació de la ciutat, i allà està tota la documentació penjada. Bàsicament, aquesta nova normativa intenta impulsar coses noves,
així com regular algunes que estaven previstes però no estaven desenvolupades. Per exemple, la Carta Municipal de Barcelona i el Reglament Municipal estableixen que hi ha una possibilitat que és fer consultes ciutadanes. L'Ajuntament pot fer consultes a la ciutadania i la ciutadania dir la seva amb qualsevol terme. Això estava previst però no s'havia regulat i havia passat casos de recollida de signatures per fer impulsar una consulta que no s'havia pogut fer perquè no estava regulat. Aquesta és una de les coses que s'impulsa la democràcia directa i per tant les consultes ciutadanes. A banda, també un altre punt fort d'aquesta nova normativa que es proposa és que posa més l'accent en la capacitat d'incidir de la ciutadania. Fins ara, els processos participatius, els òrgans de participació, etc., els convocava l'Ajuntament i, per tant, el motor de la participació era sempre la institució. Ara el que es vol és compartir aquest protagonisme i per tant que la capacitat d'impulsar processos o òrgans de participació també sigui per part de la ciutadania. Això s'estableixen mecanismes de recollida de signatures que per poder impulsar doncs des de que es discuteixi un tema en un plenari al districte, a la convocatòria d'un consell de barri, etc. I per tant es preveu que la ciutadania tingui un paper més preponderant. Un altre dels termes que es preveuen, igual que abans us deia, tots els mecanismes que dona la tecnologia per poder impulsar la participació, el que preveu aquesta nova normativa és buscar un sistema mixt entre les trobades presencials, com fins ara s'ha centrat la participació, i mecanismes no presencials aprofitant les eines digitals. I per tant buscar aquesta hibridació entre els espais presencials i les eines 2.0. Es busca també que no hi hagi cap topall a la participació i per tant garantir que tothom pot participar i per tant es vol fer èmfasi amb l'accessibilitat universal d'aquests mecanismes de participació i es busca també que aquesta normativa serveixi per enfortir el moviment comunitari i el moviment associatiu. Allà on l'associacionisme, on la ciutadania ja està organitzada i fomenta la participació ciutadana i la vida comunitària, entenem que l'Ajuntament no cal que ho impulsi i ho desenvolupi. I per tant, aquesta normativa també ha de servir d'enfortiment comunitari. Bàsicament, aquestes són algunes de les coses que es destaquen de la normativa. De tota manera, com que des del 19 d'abril fins al 19 de juliol està en període d'exposició pública, convocarem una reunió específica a cadascun dels districtes. La nostra serà a mitjans de juny, encara no tenim la data fixada, però sí que volíem explicar-ho a tots els consells de barri i així es va decidir amb els grups municipals per poder fer una mínima informació. I després es farà aquesta reunió amb més capacitat de debatre-ho. Sobretot això, fins al juny està en període d'exposició pública i per tant podeu incidir i acabar d'acotar aquesta normativa i la previsió és intentar aprovar-ho al setembre i dotar-nos d'aquesta eina fonamental de governança de la ciutat. Bona tarda. Volia comentar tres qüestions referides a manteniment d'espai públic. El darrer Consell de Barri aquí a Vall d'Hebron i amb petició que va fer l'Associació de Veïns, hem treballat al poder fer diverses intervencions als entorns de Pare Mariana amb Joan de Mena. Això hem fet un repàs que s'ha compartit molt amb l'Associació de Veïns, per intervenir en temes de renovació de bancs, de reforç de baranes a escales, també de reparació de graons, reparació de determinats paviments, i tot això afecta aquest àmbit, com dèiem, doncs, començant pels darreres de l'edifici 200 de Vall d'Hebron, a la zona jardinada del carrer Pare Mariana, a tots els entorns també del que diem placetes de Joan de Mena. Bé, també inclús anem als entorns de Can Brassó i a algun altre punt del barri. I amb tot això hem fet un expedient conjunt de arranjament bari de totes aquestes qüestions, que té un pressupost aproximat d'uns 37.000 euros, i intentarem ja posar-ho en marxa per poder-lo executar, a veure si podem arribar abans de l'estiu. Però bueno, en qüestió d'unes setmanes podrem intervenir a fer aquesta reparació. Una altra qüestió de detall que va sortir al Consell de Barri en aquell moment
va ser una pintura així artística que vam fer al Pont d'Harmonia en Vall d'Hebron. No sé si coneixeu que hi ha aquella pujada, aquella rampa, diguem-ne, que té parets, que s'ha espatllat perquè l'han tornat a grafitejar per sobre, taquejar, ha quedat bruta. Aleshores, era informar que l'estem treballant amb l'Institut de Cultura de Barcelona, que ens ha demanat diversos espais per la ciutat per poder tornar a pintar allà elements artístics. Jo crec que intentarem fer una altra intentona, sense garanties de que es pugui consolidar, però és que si ho tornem a pintar també monocolor estàndard, tornarà a quedar taquejat. Vull dir, és un tema que té difícil solució, però com a mínim si compartia amb vosaltres el que estàvem plantejant. I després, per últim, que també ho estem informant a tots els consells de barri, a tota la ciutat de Barcelona, aquest any s'han engegat uns equips per conscienciar a la ciutadania qüestions referides a la neteja, a tenir nets als espais públics, a tota la ciutat, als 10 districtes. En el nostre districte això està suposant tenir un equip de 8 persones que estan fent una ruta cada dia, matí i tarda, i que travessa tots els barris que tenim, els 12 barris que tenim al districte. Van començar al febrer d'aquest any i continuaran fins a finals d'any, fins al desembre. En general és aquesta conscienciació, però cada mes, mes i mig, també tracten un tema més monogràfic, diguem-ne. Van començar el febrer-març amb la qüestió relativa a la brutícia que deixen els gossos, després han estat treballant el que és el deixar voluminosos i trastos vells, diguem-ne, al carrer, i bueno, anem programant i ho anem seguint. Ara a l'estiu tornaran també amb gossos i bueno, anem fent el seguiment d'aquests àmbits, es detecten punts més negres que tenim a nivell de neteja i es fa aquesta tasca amb aquests equips d'agents civils que estan fent aquesta feina. I per part meva, a nivell de manteniment, res més. Sí, després obrim torn amb tot. Jo comentar també el tema del PAE, que l'havia de comentar el Pau. Com sabeu, la lluita contra la pobresa energètica doncs és una prioritat d'aquest govern i hem obert, o sigui, a principis de mandat es van obrir punts d'atenció a la pobresa energètica, a les persones afectades, no? Per pobresa energètica, és a dir, que per una qüestió de renda no poden arribar a pagar les factures de llum, del gas, de l'aigua, a diferents districtes de la ciutat. Com ara aquests punts van donar molt bon resultat, això ja s'ha traslladat a nivell de ciutat i a cada districte tenim un punt d'atenció punt d'assessorament energètic. Doncs el nostre està al Carmel, oi? Perfecte, al carrer Llobregós 107. Amb la qual cosa, doncs, si us plau, també us demanem que en feu difusió, si coneixeu alguna persona doncs, que estigui en aquesta situació, doncs, la seva atenció no depèn de gent que s'organitzi de forma voluntariosa, no? que també és molt necessari, sinó que això l'administració ho assumeix com un deure més, no? i com una qüestió necessària a oferir als veïns. Em comenten que ja s'han atès a més de 600 famílies en aquesta situació, amb la qual cosa, doncs, si coneixeu algú, no? que ho necessiti, doncs, sisplau, expliqueu-li que oferim aquest servei. Per tant, ho estem explicant a tots els barris també perquè tingui difusió. Altres temes que també volíem comentar: les obres a Can Marcet, l'arranjament d'aquest espai per convertir-lo en uns jardins. És un tema que hem explicat en altres consells de barri on heu pogut veure els plànols, no? I com quedarà tot plegat. És un espai que fa una mica pendent, però que quedarà, doncs, una mica com aterrassat, no? O sigui, en diverses terrasses per poder s'adaptar al desnivell del terreny, no? I és un projecte, doncs, molt important aquí a Vall d'Hebron. El pressupost era un milió... Quasi 2 milions d'euros. Això mateix.
doncs una mica menys de 2 milions d'euros. És un projecte molt important pel barri, no? Per la seva, o sigui, pel volum de despesa i pels resultats, no? que n'obtindrem. I les obres, doncs, està previst que comencin a finals d'aquest any, cap al desembre, no? Doncs la idea és poder treballar en aquest espai, no? i tenir-lo a punt durant aquest mandat. És un projecte que té un ampli consens, que l'hem treballat a fons amb les entitats del territori i que també, doncs, continuarem treballant-lo, tant fent el seguiment de les obres, no? com la conformació final de l'espai. Doncs això, abans de final d'any es preveu que comencin les obres. Un tema que no començarà aviat, però que sí que hem de treballar i planificar, són els usos de la llosa d'aquí de Vall d'Hebron. Sabeu que ara mateix està a l'heliport de Vall d'Hebron, que es va traslladar de l'hospital, que es va traslladar de forma provisional. D'això també vam avisar en un consell de barri, però la idea, no, doncs és que quan es pugui retirar aquest heliport, que a més es farà en paral·lel a les obres d'arranjament de l'hospital, no, de la construcció dels nous volums que necessita l'hospital per poder albergar aquesta infraestructura, doncs l'heliport tornarà a l'hospital i, doncs, tornarem a tenir la llosa lliure. Llavors, abans de que es produeixi això, doncs, és necessari que comencem a debatre entre tots quins usos, no, volem donar-li aquest espai, doncs, tan gran. Hi ha moltes propostes a sobre de la taula, diferents entitats del barri i dels entorns que ens les han fet arribar, no? Usos sanitaris, usos de, doncs, lligats a l'habitatge social, usos també més esportius, comunitaris, no? o de serveis urbans, no? Hi ha diferents propostes i bueno, jo crec que és un tema prou important al barri com per parlar-ne. Llavors estem programant unes trobades al mes de juny, no? Doncs per poder anar començant ja aquest debat entre els veïns, no? Poder veure quines possibilitats té aquest espai, no? Que és molt ampli, però també té una localització molt singular, amb la qual hi caben moltes coses, però no totes són adients per un espai així, però en tot cas, no, doncs hem de fer el debat tots junts en el barri de quins poden ser els espais. I després un tema menor, però que també serà una novetat al barri, també sota la llosa, Guàrdia Urbana instal·larà un punt infantil de trànsit. És una petita una petita activitat, no, doncs, dedicada a fer pedagogia, no, amb el tema de l'educació vial, no? I Guàrdia Urbana, doncs, ens comentava que era un espai, doncs, molt adient, no? per desenvolupar aquesta activitat. Estem estudiant amb Guàrdia Urbana i amb el barri, no? A veure si és possible la seva instal·lació, com s'hauria de fer, però en tot cas, no, doncs és una activitat molt positiva, encara que sigui una activitat de ciutat, no? Però que és una qüestió important poder disposar d'un espai on fer pedagogia, no? d'una qüestió tan important com és la seguretat viària entre la infància. Se situaria, com deia, sota la llosa, entre els carrers, o sigui, més o menys a la zona de Martí Codolar amb Granja Vella. És un petit espai que ara no té, diguem, cap ús, cap utilitat reconeguda, i, no, doncs, que veiem que complia els requeriments, no, per poder-se destinar en aquest espai. Bueno, en tot cas, doncs, si això es concreta, no, doncs acabarem parlant-ne, però en principi, doncs, com us deia, Guàrdia Urbana veu que és una localització molt adient. Passem, doncs, al punt de la nova
Sí? Ah, és veritat, perdoneu, que ja em saltava, un parell més. Gràcies, bona tarda a totes i a tots. Bueno, intentarem parlar no només de Botticelli i del nou institut, sinó fer una miqueta una visió dels 3-4 punts que n'hi ha sobre qüestions de territori i planejament que teníem oberts i que hem anat fent retorn als consells de barri, però que estem en disposició de poder informar d'alguna qüestió més. Primera, un dels punts que no surt en l'ordre del dia, però que podem informar-vos, de que sobre el planejament d'habitatge dotacional previst per aquí per Vidal i Barraquer, número 47, que sapigueu que ja ha passat els tràmits d'aprovació definitiva i de la Comissió Paritària de la Generalitat, la Comissió Tècnica que ha d'aprovar-ho finalment, després de que el projecte incorporés aquelles al·legacions que es van poder considerar i que venien principalment fetes per l'associació de veïns, per un grup de veïns amb una recollida de firmes i que parlaven de l'afectació que podia tenir l'alçada prevista d'aquesta nova edificació sobre l'assolellament de les edificacions existents. Aquesta al·legació s'atén, es modifiquen les alçades de previstes i es disminueix aquesta alçada i la definició final del volum doncs, facilitarà que no n'afecti en cap moment de l'any, en cap hora del dia, a l'assolellament que tenen les edificacions actuals més properes, que cap d'elles es troba directament davant de la peça i per tant, doncs, en aquesta circumstància modificada, atesa aquesta al·legació, doncs, ha estat aprovat definitivament. El que podem dir llavors és que al juny es comença amb tot el procés de contractació dels equips que han de fer el projecte, que aquest projecte esperem tenir aquesta contractació dels arquitectes ja iniciada ara abans que comenci l'estiu, doncs esperem tenir ja els equips cap al novembre d'aquest any i per tant poder disposar d'un projecte cap al 2018 i per tant quan en aquest procés podrem anar compartint també amb el barri doncs, quin és el projecte edificatiu que es fa i com es resoldrà finalment tot aquest entorn. Això pel que fa a l'habitatge dotacional. Després, algunes altres qüestions que també estaven obertes, com era què faríem a la plaça Botticelli i com afectaria això als seus entorns i com afectaran les activitats que es puguin fer o no fer. Com sabeu, en el mandat anterior ja va quedar suspesa la possibilitat de que es fes un aparcament privatiu en la plaça pública de Botticelli. Això va ser ja un compromís del mandat anterior de suspendre aquesta sessió que s'havia fet a un tercer, a una activitat econòmica, i arribat en el nou mandat doncs ens van disposar a resoldre doncs, aquesta suspensió cap a una qüestió formal i definitivament resolta. Avui podem dir que ja totes les parts han pogut saber quina és la millor solució i acordar quina és la millor solució i s'entén ara que la millor solució és que surti una nova licitació dels baixos comercials d'aquell edifici i per tant poder alliberar aquesta cessió de sòl que n'hi havia de la plaça Botticelli cap a aquesta activitat comercial que havia obtingut el concurs d'aquells baixos comercials. Lo del Mercadona. Llavors, per dir-ho, no volia dir el nom jo del privat, però l'activitat comercial era un supermercat del Mercadona. Què podem fer? A partir d'ara nosaltres ja sabem que podem actuar en petita escala per permetre facilitar aquells usos que ja n'hi havia, usos més regulats que ja n'hi havia i facilitar-ne d'altres usos cívics. Per tant, les demandes que ens havien fet, tant des dels veïns més directament afectats, que són el bloc del Patronat Municipal de l'Habitatge, afectats, vull dir, més propers, tant com les entitats que en feien ús, com la pròpia plataforma que s'havia constituït per reclamar aquest retorn a lo públic d'aquesta plaça, doncs concentrar-nos en aquestes activitats ja consensuades i poder-los donar sortida amb una primera actuació. I per tant, el que farem serà, en una primera intervenció, arreglar les pistes ja existents de petanca perquè puguin celebrar-se també allà doncs l'esport de les bitlles catalanes, que són unes pistes una miqueta més modificades, però que hi tenen cabuda. Per poder fer aquesta activitat es destinarà també un mòdul magatzem i bany per poder assistir a aquesta activitat. Es mantindran els usos de rocòdrom que actualment es fan d'una manera autogestionada. Mirarem a veure amb els usuaris
quin caràcter li podem donar, com en altres rocòdroms de la ciutat ja s'ha fet, perquè tingui continuïtat i un bon manteniment. Estem en contacte amb els usuaris dels diferents locals que n'hi ha, que no només és Ajuntament directament, sinó per si jardins i d'altres, per veure quins usos a futur podem veure d'aquells espais. I el que farem també és una intervenció necessària sobre la rampa d'accés, doncs per fer una pavimentació que permeti, que no sigui tan irregular com la que n'hi ha ara, que permeti l'accés a tot tipus de persones i de vehicles també quan sigui el cas, perquè allà entren vehicles encara també de parcs i jardins. Aquesta petita actuació pujarà al voltant també de 35.000 euros i ens permetrà doncs, ja encabir aquestes activitats que ens són reclamades. També hem tingut molta cura en el transcurs d'aquest temps de que no es produeixin allà activitats irregulars i per tant en aquest estiu on hi havia hagut històricament una certa pressió sobre la plaça doncs havia estat moderada i fins i tot en Festa Major d'Horta, que havia sigut un lloc recurrent d'acabar la festa allà, tampoc n'hi ha hagut cap actuació aquest any perquè no ha sigut necessari, perquè en cap moment s'havia ocupat. S'han fet usos de la plaça també com a concerts en una ocasió, de manera arreglada, amb limitació de so i amb informació en el veïnat per part de les entitats, associacions, en aquest cas també dels barris, que ho organitzàvem. I per tant, anem endavant en aquesta línia amb la plaça Botticelli fins que puguem acordar el nou concurs dels baixos comercials. Un altre punt és el del nou institut. Vaig ràpid també. Com sabeu, n'hi havia una demanda també existent que nosaltres o algun dels grups municipals van recollir també en les seves propostes per la ciutat, que és fer un nou institut en aquest àmbit del nostre territori, per la Clota, Horta, Vallebron, en aquest entorn. Hi havia una demanda de la comunitat educativa organitzada a la plataforma Vol Institut. Aquesta demanda ens demanava trobar aquests espais i ens demanava també tindre unes demandes més de caràcter pedagògic que no són tan objecte nostre, sinó que són més, si de cas, el consorci i de quina línia agafen. Per nosaltres teníem aquest encàrrec de trobar un lloc on poder-ho fer. Nosaltres vam veure una oportunitat en aquest barri perquè estem en una pastilla urbana que té un caràcter educatiu important. Tenim aquesta escola que avui ens acull, aquesta escola de primària que avui ens acull, tenim l'escola Bressol aquí mateix, tenim aquest, diguem-li poliesportiu, inaugurat ara farà uns 15 anys o 16, no recordo ben bé, però estarà per aquí. I per tant veiem l'oportunitat de en un espai, just aquest aquí darrere, que ara mateix s'està utilitzant com a aparcament a precari en superfície d'una manera ordenada però a precari, perquè està qualificat d'equipament, de zona verda, doncs traslladar en aquesta zona verda la qualificació d'equipament que tenim a la pastilla d'aquí davant de Can Travi i poder bescanviar aquests usos del sol permetent-nos fer en aquí el planejament per poder fer un nou equipament educatiu. Aquest equipament educatiu està ja també en el radar, en les intencions tant del Consorci com de la Generalitat. Ens ha costat, perquè no ha sigut fàcil, que la voluntat que teníem des de l'Ajuntament de dotar-nos de suficients instituts per a la ciutat, a la demanda de l'Ajuntament eren 8 instituts, en principi eren 4 només els que ens van poder tirar endavant. Finalment, un institut per la zona nord d'aquests barris doncs, també entra dins del radar i almenys podem ja fer planejament perquè en algun moment sigui possible. I ja està. Una coseta només, sí. Permetem. Sobre una demanda que n'hi havia que es va fer a la comissió a la comissió de seguiment de barri de poder informar avui també sobre el pla que té l'Hospital de la Vall d'Hebron de reforma interior, el que hem cregut oportú és poder fer una sessió veïnal, oberta, que pugui implicar també altres barris i que ens puguin explicar llavors amb tot el seu potencial aquesta reforma, que jo crec que és d'interès no només a Montbau i Sant Genís com directament afectats, sinó també al nostre barri del Vall d'Hebron. Si us sembla, obrim un torn de paraules sobre totes aquestes qüestions. Comencem per les paraules que s'han apuntat.
perquè són, de fet, són just sobre temes dels que hem parlat ara, i si us sembla, aixequeu la mà els que vulgueu intervenir, m'apunto els noms. Hi havia un senyor aquí al mig que aixecava la mà, el primer. Bueno, veig que no. Doncs digui'm el nom. Núria, vale. Victòria, algú més? Ah, vale. Doncs llavors ja està vostè apuntada. Molt bé, doncs comencem pel paper. Anna Pérez Molina, doncs molt bé. Un momentet, encara que siguem poquets, que els arribi, esperem que els arribi el micro, perquè gravem el Consell de Barri, perquè tothom qui vulgui, que no hagi pogut venir, pugui veure'l, no? Llavors, si no se sentirà res. Molt bé, de fet, una de les qüestions que a nosaltres ens preocupava bastant és el que heu parlat de la zona ajardinada de Can Marcet. Fa 25 anys que vivim justament a davant, i amb el senyor Eduardo ja havíem anat més d'una vegada també molts veïns a reclamar sobre aquesta zona i aquest espai. O sigui que me n'alegro sentir doncs, que finalment, al cap de tants anys, que es posa en marxa. I el meu dubte encara hi és. De debò, va, en sèrio. Sí. Sí. Bueno, doncs me n'alegro encara més. Tenim un problema, la gent que tenim el pàrquing en aquest bloc que hi ha justament a davant, quan sortim cada dia del pàrquing, hem d'anar amb molta cura perquè és molt perillós, especialment si hi ha cotxes aparcats una mica grossos, de vegades inclús has de baixar del cotxe a veure si ve algú, perquè inclús van atropellar un taxista allà. Van posar unes bandes rugoses, però no és suficient, és molt perillós, com us dic, cada dia que se sortia amb el cotxe. Si fas amb un cotxe petit encara, però si és una mica més gros, és molt complicat. No veus, sobretot la gent que ve de la ronda. I hi ha una altra cosa que no he posat aquí però que em preocupa moltíssim i és la parada Mundet. La desídia d'aquesta parada a mi em fa patir perquè cada dia sóc usuària del metro i a mi em fa molta pena veure com està el metro, com està aquesta parada. Ja sabem que hi ha problema de coloms, vale, i que ara doncs, mira, doncs, miraran que no es multipliquin tant com fins ara. Però entre els coloms, la brutícia que hi ha al terra amb els milers de xiclets que la gent deu tirar, les pintades... És una parada de metro molt maca que es va fer en el seu dia i quan ets usuària cada dia fa molta pena l'aspecte que té la part de dalt. A baix no, a baix està cuidat, net, però el que és el pas subterrani des de la vora de mar fins a muntanya, igual que quan agafes les escales mecàniques, allà trobes de tot. Està molt, molt deixat i crec que és un tema que s'hauria de contemplar el manteniment, de fer-ho amb més cura. Gràcies. Doncs moltes gràcies. Si pot ser, bueno, ara això del metro ens ho hem apuntat, però si pot ser, fem les paraules exclusivament dels temes que hem parlat ara, que han sigut uns quants, perquè com al final hi ha torn obert, no?, per parlar de qualsevol altra cosa, doncs fem les intervencions exclusivament sobre aquests temes que no són pocs. Suat, sobre l'institut. Vale. Sí. Hola, buenas tardes. Como habéis hablado de la construcción de un instituto aquí, en esta parcela, ¿tienen los informes que justifican la construcción de un instituto aquí? Muy bien, hacemos todas juntas y entonces respondemos. Núria? Jo volia preguntar-li en concret aquestes millores que sembla ser que ja estan aprovades i que es faran del carrer Pare Mariana, exactament què és el que es farà? És a dir, jo sé que hi havia com a bastant problemàtic, i això ho visc en primera persona, és la vorera que baixa, de dalt de la ronda, en el primer carrer de Joan de Mena, realment allò és bastant perillós perquè rellisca molt, és molt inclinat i sobretot, per exemple, si plou, jo no passo per allà, passo pel carrer. I després un altre tema que també s'ha comentat és l'arreglo de les escales que van des del bloc, suposo, de la ronda de dalt
a Joan de Mena, que realment estan molt malmeses, faltaria posar-hi una altra barana, perquè es veu que hi ha bastanta gent gran que viu allà i que té problemes a l'hora de baixar, i volia saber si concretament això és el que s'arreglarà. Molt bé, gràcies. No va molt lluny, perquè la següent paraula és la Victòria. Hola. Jo volia parlar d'un cas molt particular, que és del meu marit, que té una malaltia muscular, i si han d'arreglar els bancs, em sembla que he sentit que deia alguna cosa dels bancs d'aquest recinte. Que jo ja ho vaig, això ho vaig demanar amb una cosa d'aquestes de participació de Barcelona en general, i va ser admès que un o dos bancs de tot el barri poguessin ser una mica més alts, bastant alts, 60 o 65 centímetres, perquè hi ha persones que tenen aquesta malaltia que quan s'asseuen als bancs no es poden aixecar, si no és una alçada total, hauria de ser un o dos. I això també, encara que sigui un cas molt particular, podria anar bé per gent gran que també li costa una mica aixecar-se. No seria tots els bancs, sinó un o dos, que ja sabessin quins són, perquè si passegen pel barri es puguin asseure, i també podrien ser utilitzats per gent gran que també li costa aixecar-se. Vale, doncs comentem els temes. Lo de Can Marcet ara sí, va de debò. L'obra està, com deia, diria que va ser fins i tot el primer Consell de Barri o el segon que en vam estar parlant, vam ensenyar els planos, hi havia un projecte que ja s'havia treballat en l'anterior mandat. Nosaltres vam fer participació sobre aquest projecte també per demanar als veïns, si els hi semblava bé, i llavors el que hem fet és tirar-ho endavant, pressupostar-ho i posar-ho en l'agenda, perquè el que no hi havia eren diners per fer-ho, i sí que, diguem, ho hem considerat com una actuació prioritària a Vall d'Hebron. No sabia que venia de tan lluny la demanda, o sigui que encara més amb raó, no?, considerar-ho prioritari. No sé si tenim penjat en algun espai després ho comentem, perquè si volen puguin veure quin és el projecte. Sobre la parada de metro que comentava el seu d'aquesta part, de fet el manteniment és en aquest cas responsabilitat de l'Ajuntament, no? I mirarem què és el que està fallant perquè no sigui el més adequat i no estigui prou net. Sobre els temes de l'institut, doncs sí que és una qüestió necessària, no?, per la quantitat d'alumnes, no?, que tenim en aquest espai, no?, per donar servei no al barri específicament, no?, sinó a una zona més àmplia que pogués incloure altres barris del districte, però sí que tenim, no?, necessitat d'un equipament educatiu, no?, i de fet intentaríem, no?, això, que la Generalitat, perquè sabeu que els equipaments educatius no són responsabilitat de l'Ajuntament, sinó que depenen de la Generalitat, doncs estigués per la labor, no?, per tirar-lo endavant. Sobre el tema aquest que comentava la Victòria dels bancs, doncs prenem... prenem nota i mirem si és possible. Comentes tu institut i obres? Vinga. Molt de detall del que heu comentat. Una pregunta, el gual vostre de Can Marcet està just per sota d'Arquitecte Moragues, la sortida? Sí. Ah, vale, afecta els tres guals que hi ha allà. Ja ho revisarem, tot i que dins el projecte està previst la incorporació d'un semàfor nou just per sota de l'Arquitecte Moragues. Això pot ajudar una mica a regular més la,
el trànsit que passi per allà, però bueno, ho revisarem i ho mirarem. Ja entenc. Vale, però això ja ho mirarem en el moment d'intervenir. I després, el referent al que preguntàveu de la internet, sí que ho fem a l'àmbit de bancs, diguem-ne, graons, escales, de darrere de l'edifici que dona Vall d'Hebron, el que dic jo al número 200. Aquest àmbit sí, no entra la qüestió de la vorera que plantejàveu a Pare Mariana. Això no ho tenim. Ha sortit tot un llistat. Bueno, li donarem cop d'ull també per mirar-ho. Sí. Aquest informe que feia ara referència nosaltres l'hem fet arribar també a l'associació de veïns, que també ens ho havia demanat, perquè va ser amb ells els que van fer la visita que va després donar peu a aquestes intervencions. Igualment es centren en les que ha comentat el gerent, però bueno, intentarem veure si podem tenir-ho exposat en algun moment en el que és els vidres de l'associació de veïns, també perquè es puguin veure quines són les intervencions que es fan al barri, o podem penjar-ho també amb l'acte perquè estigui a disposició de tots vostès a la pàgina web juntament amb el vídeo d'aquesta sessió. Vale? Pensem i parlem i allà es veurà quines són les intervencions. En referència a l'informe justificatiu de la necessitat d'aquest institut, la demanda és existent perquè n'hi ha una realitat que és que en els darrers anys a totes les escoles de primària de l'entorn han hagut alumnes que han quedat fora dels instituts que tenen assignats com a primera i segona opció, arribant al número de 30 a l'escola Mare Nostrum i sumant al total doncs, un número important d'alumnes com per evidenciar aquesta demanda. Aquesta demanda és una demanda ciutadana, de la comunitat educativa, de suport de 4 o 5 escoles públiques de l'entorn que ens demanen que la Generalitat faci a l'institut a Horta tal com preveu el planejament d'un institut a la zona nord del districte. Això, com altres municipals, ho incorporen al seu programa aquesta demanda. Demanda que no hauria estat atesa pel Consorci, que és qui tècnicament valida la necessitat o no, si no fos real. Entenc que el Consorci, que és l'àmbit tècnic on es qualifica, o sigui, es valora on han d'estar ubicats els instituts, quin caràcter han de tenir, doncs és el que valida que sigui en aquest àmbit on es pugui fer un institut. I per això valida, o sigui, valora les necessitats en base a les dades objectives que tenen. No per la voluntat política només d'uns o d'uns altres, sinó per unes qüestions objectives que són les que fan que al final el Consorci prengui la determinació d'impulsar uns instituts o unes escoles o uns equipaments a un lloc o a un altre. Igualment, perdó, com hem de convocar també aquesta plataforma, nosaltres informarem d'aquesta qüestió i ara li prendrem també el seu correu electrònic, que em sembla que ja el tenim, per poder-li informar en tot cas de les qüestions que vagin sortint. De tota manera, el que es va fer, fa més d'un any al districte es va presentar una proposició per instar a la construcció d'aquest institut per, com a districte, es recollia la demanda de la comunitat educativa i d'entrada el Consorci va demanar que esperéssim a tenir les dades del curs 15-16 i del 16-17. I ha sigut analitzant les dades de matriculació i veient que la ciutadania va igualant-se la demanda d'escola pública amb la demanda d'escola concertada i això, la diferència entre una i l'altra va a menys i això és la tendència, per tant el sector públic ha de fer un esforç per dotar de prou places per garantir l'elecció dels pares i mares que cada cop demanen més educació pública. I això ha sigut, de fet, el Consorci, quan nosaltres vam llançar la proposta fruit d'un acord del plenari del districte, ens va demanar un temps per analitzar les dades de matriculació i això es va fer amb les dades de l'any passat. I en tot cas, si el que podem fer, com que això no ho tenim ara, però sí que s'ha estudiat, no és una decisió baladí instal·lar un institut, el que podem fer és contactar amb vostè i li ensenyem les dades i així. De tota manera, jo una altra cosa respecte als bancs amb aquesta alçada, una cosa que no té molt a veure, però sí que estem treballant. Un segon, si us plau.
Som molt poquets, per tant podem parlar tots i totes, però no, no, si és que s'ha vist claríssimament que vol parlar, però esperi que li contesto també a ella, que també ha fet una pregunta. No, un segon, un segon. Però, por favor, puede esperarse un segundito. No, es que tal como hacemos los consells de barri, todos, es que se hacen las preguntas, se responden y luego si hace falta se abre otro turno de preguntas. Aquí en Vallebrón y en los 12 consells de barri. No, pero... Vale. El que estem fent, el tema dels bancs, no estava previst, però ho podem mirar d'incorporar. Sí que amb aquesta mateixa lògica sí que estem intentant incorporar en les intervencions que fem d'arranjaments de via pública elements de joc infantil amb aquest caràcter d'accessibilitat universal perquè també tots els infants puguin fer ús d'aquests jocs. Per tant, no és el que demanes, ni molt menys, però sí que la lògica és la mateixa, que totes les persones puguin gaudir de l'espai públic independentment de les condicions d'accessibilitat o de mobilitat que tinguin. Aleshores, això sí que ho estem incorporant, podem mirar de fer el mateix, però en comptes dels elements de joc amb els elements de mobiliari. Si us sembla, obrim un altre torn petit per aclariments sobre aquests punts, no altres punts nous. Doncs vinga, només vostè. Yo solo una pregunta muy sencilla. ¿Cómo puede acceder a estos informes para consultar? Lo que ustedes dicen que tienen unos estudios, tienen todo. Porque yo, como llevo aquí 18 años y 18 años llevan mis hijos aquí estudiando, yo como madre de alumnos veo que tenemos la Vall-d'Hebron, tenemos Mundet, y la Vall-d'Hebron tiene muchas clases que son vacías. Vale la pena aprovechar las escuelas que tenemos y los institutos, que poner otro instituto para nada. Porque aquí hay pocos niños que van a la pública, la mayoría van a la privada, a la consul, digamos. Es mi opinión, como madre, y he hablado con mucha gente y muchos directores de los institutos y opinan como yo. Bueno, pel que fa a les dades més concretes, nosaltres li demanarem al Consorci que ens digui quin és el planejament que tenen i per tant li farem arribar que allà surt tota la justificació tècnica de per què en un lloc i no un altre i per tant doncs, tota la informació que nosaltres puguem disposar us la farem arribar sense cap tipus de problema sobre el que són les sensacions que pugui tenir cadascú. El que sí que és cert, perquè és constatable, és la demanda no atesa d'alumnat de primària que no ha pogut anar als instituts de referència en aquestes dues darreres matriculacions. També un altre criteri, com és que el territori, els alumnes de secundària, els seus trànsits per anar a l'escola, a l'institut, siguin prou amables com per poder-los fer en un entorn també de proximitat. Creuar la ronda és una complexitat encara per molt alumnat i per tant intentar evitar això també situava que l'institut, que ja estava en planejament de situar per sota la ronda, en aquest cas just al davant de l'institut de l'IES Vall-d'Hebron, sigui desplaçat més cap aquí i per tant en aquesta peça per no fer això que tu ara mateix ens deies, davant d'un institut que encara té una certa capacitat d'atendre població, no fer-ne una altra, que és on estava abans programat. De preguntes més és sobre els temes aquests que han sortit, Vale, i la Victòria també aixecava la mà, no? Vale, sobre aquests temes, Doncs no, sobre això de l'institut. Tanquem això perquè encara que ens queden alguns temes. Si dieu que el Consorci ha donat ja una informació i creu adient fer aquest institut, i jo també apunteu-me perquè jo també vull veure aquest informe. El vull veure, perquè sembla ser que aquest informe o aquest institut, vull dir, jo vaig entrar-me que era Horta que demanava l'institut aquí en aquest lloc. Vull dir que aquí necessitat d'aquest institut sembla ser que no n'hi ha. El Consorci estava reaci a fer-ho i ara sí que hi ha un informe a favor de que es faci. Vull dir, jo crec que el que vostè ho mirant és que aquest solar es faci alguna cosa, res més que això. Vull dir, feu un camp de dilles, vull dir, el que vulgueu, però vull dir, fareu alguna cosa, jo ho sé. Però vull dir, no és l'institut el que falta. Perquè ho demani Horta, vull dir, no ens dieu això i ara no expliqueu solucions de que si el túnel per la ronda per passar, per no passar. Home, per favor, ja està, ja som grans, Val?
Hola, bona tarda. Em dic Òscar. Jo voldria saber que els baixos comercials de Can Cortada no m'ha quedat clar veure això del nou ús, el no posar-hi Mercadona, a veure doncs, quins terminis n'hi ha pels nous usos o a veure si teniu més informació. Una cosa, enviarem la informació a tothom qui calgui, però una puntualització... No, un segon, però deixa'm respondre cada vegada que agafo el micro. Enviarem la informació a qui calgui. De tota manera, una puntualització. La plataforma Horta vol institut no volia un institut aquí, demanava l'institut a la Clota. I per tant, el que es fa és una proposta que no és ben bé que Horta demanava un institut. El que s'ha analitzat és... la zona d'Horta, Clota, Vall d'Hebron, no Horta, Horta, Clota i Vall d'Hebron, que és una zona on hi ha escoles de primària però no hi ha instituts de secundària públics, s'ha analitzat la demanda i això ho fa el Consorci d'Educació de Barcelona, que és el consorci on participa la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona, s'han analitzat les matriculacions i les prematriculacions dels dos últims cursos i s'ha anat veient una tendència. I per això us deia que en un primer moment, quan el districte per majoria del plenari va aprovar la proposició de tirar endavant aquest institut, el Consorci ens va demanar un temps per mirar les dades. Per tant, aquestes dades i d'on surt, us ho fem arribar i en parlem tant com calgui. I després, pel tema de Botticelli, si de cas tenim previst una reunió a mitjans de juny que pensàvem parlar amb la plataforma Salvem Botticelli, amb la comunitat de propietaris de la porta, diguem, de Joan Cortada, de Can Cortada, perdó, amb l'Associació de Veïns de Vall d'Hebron i poder explicar-ho amb més deteniment. I per tant, si de cas, si ens deixes el contacte, contactem amb tu. Bàsicament, el que hi ha és, com que hi havia un pla especial que s'havia parat però no anul·lat, el que es vol és fer net i tornar a fer una licitació amb unes condicions que no impliquin la cessió de públic a privat i que no estiguem en fals com és el moment actual, que està parat però no anul·lat, i per tant això genera dubtes tant per la ciutat, pels veïns, com també pel privat, que té una cosa a mitges. Però sí, tenim prevista aquesta reunió a mitjans de juny. Jo el que us diria és, qui vulgueu, nosaltres pensàvem contactar amb la plataforma Salvem Botticelli, amb l'Associació de Veïns del Parc de Vall d'Hebron i amb la comunitat de propietaris. Si algú més vol, ens ho dieu abans de marxar aquí a la mesa, o al Jordi Pons, que el tenim allà a la taula, que és el tècnic de barri de Vall d'Hebron, que està allà saludant. Us apuntem al contacte i us avisem, i jo emplaçaria a fer el debat amb més deteniment allà per poder-lo fer només parlant d'això, que el tema s'ho mereix. I si us sembla, passem al següent punt de l'ordre del dia, que també és sucós. Sí, però per què no feu totes les preguntes? Un momentet, o sigui... No, un momentet. Hem obert un torn i hem dit que aixequi la mà tothom qui vulgui parlar sobre aquests temes que hem dit ara. Si estem, ara parlo jo, ara aquí, ara allà, no? tenim un ordre del dia i encara que siguem pocs, doncs ens allarguem fins les tantes. Fem ordenat, sisplau. Oi que em sentiu quan dic que sobre un torn de paraules sobre X tema, doncs, sisplau, aixequeu tots les mans, els que vulgueu parlar, i evidentment tindreu tothom la vostra estona de micro, no? No hi ha cap problema. Vinga, parlem, però l'últim, o sigui, és que si no sortim d'aquí, encara i som quatre. I qui hagi de parlar, parleu de tot, seguit tots els temes que tingueu i us responem de tot. D'acord, una cosa, sobre els pisos habitacionals, heu comentat, vull dir, que el que s'ha aprovat amb l'última això que hi ha hagut i degut a les al·legacions va ser baixar els pisos, baixar dos nivells, és això? Però també es diu que segueixen havent el mateix número previst d'habitacions, de compartiments. Vull dir, segueixen amb el 125. Vull dir, baixem dos pisos i tindrem els mateixos habitatges. Aquesta és la meva pregunta. Breument, això, el projecte de
finalment és el que delimitarà, el que decidirà quants habitatges hi surten. Ara mateix aquesta era encara la proposta màxima i per tant haurà de ser adaptada a la nova edificabilitat i per tant seran menys, gairebé segur. Sí, passem al següent punt, que és la nova xarxa de bus, no? Bàsicament, doncs, quin seria el trajecte, no? L'origen i final del bus B23 en aquí al barri, que és un nou bus que tindrem disponible, no? Sabeu que estem en remodelació de tota la xarxa de transport públic en superfície a la ciutat. És una qüestió que ens preocupa molt perquè hem de donar més capacitat de transport a tota Barcelona. El metro, no? Doncs és una obra pràcticament acabada, ens queda acabar tot el tema de la línia 9, però ja és una xarxa molt completa. En canvi, no? on queda molt de territori per córrer és en el transport públic en superfície, no? Tot el que és la xarxa d'autobús i el tramvia, no? Tot el que podem fer amb el transport públic en superfície és on ens centrarem sobretot en aquest mandat. La nova xarxa de bus és un projecte que ja porta molts anys implementant-se. En un període de 5-6 anys s'ha implementat la meitat d'aquest projecte. I com que de fet, no, els resultats que està donant aquesta nova xarxa són immillorables, de fet, o sigui, no volem arribar a morir d'èxit, però el que ens està passant en molts autobusos, no, és que cada cop van més plens perquè cada cop van guanyant més usuaris, no? La xarxa en conjunt, la xarxa de busos de Barcelona està guanyant usuaris de tot el transport públic de l'àrea metropolitana, és dels transports que més està guanyant. Només el tramvia, tot i que està inacabat, n'està guanyant més, no? Que aquest any ha guanyat un 5,5% i la xarxa de busos de TMB estem pel 4,8%. És un increment molt notable, no? Perquè si contem que l'increment de viatgers en conjunt en el transport públic és d'un 2%, al voltant d'un 2-3%, no? Clar, doncs està un punt o dos punts per sobre, doncs és molt i mostra que aquesta xarxa està funcionant bé. I dins de la xarxa, les línies que més estan augmentant amb diferència són les línies de la nova xarxa de bus. Per tant, des del govern enteníem, no, que amb totes aquestes dades era prioritari acabar el projecte lo més aviat possible. I el que farem, doncs, és implementar l'altra meitat de la xarxa que falta, no, doncs, no esperar-nos altres 5-6 anys, sinó fer-ho en un període d'un any i mig com a molt. No? La idea és tenir tot implementat a la tardor del 2018. I per tant, doncs, el que ens tocaria aquí en el barri són diverses línies, que ara el Pau entrarà en detall, però sobretot, no, tenim un tema que podem una mica decidir quin és el millor traçat d'una nova línia, en aquest cas de les verticals, que seria la B-23. Sabeu que aquesta xarxa s'organitza amb un esquema perquè sigui més intuïtiu i més fàcil d'entendre. Ara mateix les línies no tenen cap relació entre elles, no? O sigui, no et coneixes la xarxa de bus perquè no existeix un concepte de xarxa de bus. Existeixen línies que fan diferents trajectes a Barcelona i tu et coneixes la teva. Perquè a diferència del metro, no, que ens coneixem la xarxa i sabem per on entrem i sabem per on podem sortir, no, doncs a la xarxa, en els autobusos, mentalment no poden funcionar així perquè la xarxa no està preparada perquè sigui així. I el que estem fent, no, doncs és remodelar tota la xarxa perquè sí que ho estigui. Fer un esquema d'horitzontals i verticals que cobreixi en malla tot Barcelona, no? Diguem de mar a muntanya i de Besòs a Llobregat, no? Que estigui tota la ciutat coberta en malla per aquestes línies. I a més que estigui ordenat, no? O sigui, les que comencen, les verticals que comencen al Llobregat serien les línies B baixa, les imparells, no? Llavors totes les línies imparells des de la V1
fins la B-33, no, que serà la que tocarà la que tocarà el Besòs, doncs seran les que faran aquests recorreguts de mar a muntanya. Clar, així també sabem, no, que si una línia doncs té un número baixet, diguem 3, 5, 7, no? Doncs està més cap a la banda Llobregat i conforme van creixent els números, doncs està més cap a la banda Besòs. I les horitzontals també funcionen en aquest esquema, no? Però en aquest cas, doncs anant de riu a riu. Les que estan més en amunt, no? Des de la H2 fins la H16. No? Posarà H d'horitzontal i llavors les d'un número més petit són les que aniran per la zona de la muntanya i aniran baixant, la 2, la 4, la 6, la 8, la 6 i la 8 que ja existeixen, no? La 4, doncs això, fins la H16. Per tant, no? Doncs esperem tenir tota aquesta remodelació finalitzada. No és senzill, no? Perquè les línies de bus a Barcelona porten dècades funcionant exactament igual, encara que sigui un sistema ineficient, molt ineficient, de fet. Pau, ens mullarem. Doncs això, encara que sigui un sistema... Val, els micros no es mullen, és l'únic. Doncs això, encara que sigui un sistema ineficient, és el sistema que hem conegut durant dècades i és difícil canviar, no? Però de fet, doncs, els resultats d'altres ciutats que han optat per models de xarxa més ordenats ho demostren molt clarament que són molt millors i els resultats que tenim a Barcelona amb la xarxa que ja hem implementat doncs, també ho demostra que els resultats doncs, són millors per tothom. I per tant, si el que volem és guanyar viatgers pel transport públic, que aquest és l'objectiu principal, doncs, hem de fer un transport públic millor. I aquest és el projecte. Doncs si comentes la peculiaritat pel barri. La situació actual al barri de Parc de Vall d'Hebron, us la sabeu, tenim la línia B-15 que ja està implantada, que baixa per Coll i l'entorn, puja per Granja Vella i se'n va cap al centre. Tenim la 4 que fa la ronda i tenim el B21 que creua el barri verticalment de baix a dalt i de dalt a baix. Aquesta és la foto actual. Aleshores, us explico canvis i coses noves respecte a aquesta situació. D'una banda, el B21 es queda com està, és una línia que ja està implantada, crec que és de les primeres que es va implantar nova xarxa, va ser el canvi del 10 pel B21 i per tant aquesta, el recorregut, es queda igual. L'H4 és una de les línies que es va implantar fa un any, al febrer del 2016, i per tant aquesta també es queda igual. La que sí que canvia respecte a la situació actual és la B15. Com deia la regidora, la lògica de les línies és que totes les línies vagin des de les que són verticals des del mar fins a la muntanya. Ara tenim una cosa una mica estranya, que és la B17. La B-17 és una línia que puja recta i a Vallcarca es desvia i se'n va fins a l'Institut Ferran Tallada, a morir al Carmel. Aquesta línia no respon a la lògica de malla de línies que es creuen entre elles perquè com que va morir a un cul de sac, deixeu-m'ho dir així, no respon a aquesta lògica d'interconnexió. Per tant, el que es fa és que la B15 passarà a estirar-se recta i acabar-se a plaça Comín i serà la B17 qui pujarà recte fins al passeig de Vall d'Hebron i vindrà a fer exactament la mateixa volta de baixar per Coll i l'entorn i pujar per Granja Vella. Però hi haurà aquest canvi. El recorregut, diguem, al barri serà el mateix, les mateixes parades, amb el final al mercat i després la volta i tornar cap al centre, però sí que canvia l'autobús que farà aquest servei. I després l'altre canvi és que s'incorpora una línia nova que ha de creuar també verticalment el barri de Vall d'Hebron, que és la B23. Com dèiem, les línies verticals són des de la B1 que està al Llobregat fins a la B33 que està al Besòs i van per ordre. Per tant, al costat de la B21, una mica més cap al Besòs, pujarà la B23. La B23 és una línia que neix a la Nova Icària i ve a acabar-se aquí a Mundet.
La pujada es fa tot recte per Independència fins a l'Hospital de Sant Pau, puja per Cartagena fins a la Mare de Déu de Montserrat, Nen de l'Aro, i fa des de la Verge de Montserrat el mateix recorregut que fa actualment el 39. Repeteixo, Nova Icària, tot recte Independència fins a Sant Pau, a Cartagena i el recorregut del 39. El 39 ara actualment s'acaba al Cap d'Horta i el que farà aquesta nova línia és seguir fins a Mundet. La tornada és Avinguda de l'Estatut, Lisboa, Tajo, Llobregós i Empalmar amb la Rambla del Carmel, fins a fer el mateix recorregut que el 39, però en comptes de seguir cap a Font Castellana com fa el 39, baixar per Cartagena, vorejar Sant Pau per Sant Quintí i baixar per 2 de maig a trobar altre cop de manera el més recta possible la Nova Icària. Aquesta és una nova línia que s'implanta de Bellnou i que ve a acabar-se, o a començar, tot depèn de la perspectiva, aquí al barri de Vall d'Hebron. La proposta inicial de final d'aquesta línia era que pugés per l'Avinguda Can Marcet i l'inici final estigués al costat del metro de Mundet, la sortida on hi ha el forn cafeteria del metro, allà davant de l'escola, allà hi hagués el terminal de la línia B23 i després per fer l'inici del recorregut fes el lateral del passeig de Vall d'Hebron i anés a buscar l'Avinguda d'Estatut i ja se'n anés cap a baix. En el marc del procés d'informació i debat que es va fer als districtes, es van fer diverses sessions a cadascun dels districtes. A Horta i Guinardó van ser de les més concorregudes, tant la del Guinardó com la de Sant Genís. Som conscients que la mobilitat en un districte orogràficament complicat com aquest és un tema cabdal i per tant és normal que fos molt participada les sessions. En la sessió que es va fer a Sant Genís va sortir d'alguns veïns del barri de Vall d'Hebron una proposta que és canviar aquest terminal i moure'l més cap al centre del barri. La proposta que es feia és que en comptes de pujar des de plaça Botticelli per Can Marcet i fer la volta pel lateral de la Ronda per anar a buscar l'Avinguda de l'Estatut, aquest nou autobús fes el recorregut Botticelli, entrés per aquí davant i pugés per Berruguete i fes la volta Arquitecte Moragas i allà tingués el final. Aquesta és una proposta que sortia de veïns del barri, però com que som conscients que en el seu moment amb la implantació del B21 es va generar cert debat sobre el recorregut per Berruguete i la seva idoneïtat o no, i el B21 puja per Jorge Manrique, per tant aquest era un debat que ja sabíem que despertava certs arguments en contra, però de tota manera deixeu-me remarcar que això és una proposta veïnal, per això ho vam proposar portar-ho al Consell de Barri, per poder fer una consideració conjunta sobre els pros i contres de cadascuna de les propostes. Per nosaltres la proposta inicial de fer el final al costat del metro té pros perquè està més a prop de l'escola, està més a prop de la boca del metro, a nivell de connectivitat és més fàcil, i té algun contra perquè el recorregut és una mica més llarg i per tant la freqüència serà una mica afectada per aquest augment de recorregut. La proposta que va sortir en el marc d'aquesta sessió que vam fer a Sant Genís, el recorregut és una mica més curt i passa pel centre més habitat del barri, perquè per Berruguete, diguem, l'eix és més central a nivell de barri que no Can Marcet. De tota manera, com que entre les dues opcions veiem que hi ha pros i hi ha contres, volíem obrir-ho a consideració. És una decisió que no està tancada i per això expliquem la proposta inicial, la proposta de modificació i us demanem que en puguem parlar. Abans de parlar d'això, també dir-vos que una línia que també s'implanta substituint una d'existent, que no trepitja del tot el barri, però gairebé, és que s'implanta, com us deia, va per ordre, la B21 ja la tenim, la B23 és aquesta que us deia, que o anirà per Can Marcet o per Berruguete, però anirà per aquí, i després la B25 és una línia que pujarà per Avinguda de l'Estatut i que és la línia que substitueix el 45, B25.
com que van per ordre, 21, 23, 25. Aquesta serà una línia que naixerà on neix ara el 45, aquí a la Cotxera, baixarà tot Avinguda de l'Estatut, Lisboa, Tajo, Maragall, farà el mateix que el 45 fins a la plaça Maragall. A la plaça Maragall ara el 45 segueix per anar per a Claret i anar cap al centre, no fa la línia recta, i la nova línia el que farà és girar per Navas per anar cap al Poble Nou, per anar recte, diguem, el més recte possible, cap al mar. I de tornada igual sortirà, no sé si és per Trinxant o per quin és, i girarà per agafar Maragall, Avinguda de l'Estatut i anar fins aquí. Vale? Aquesta ben bé no trepitja el barri, però sí que és important perquè és per un canvi de vorera que no trepitja. Llavors, aquests són els canvis més importants, el canvi del B-15 pel B-17, la implantació del B-23 amb aquest debat que us demanaríem que féssim ara una mica, i el canvi del 45 pel B-25. Recordar que la nova xarxa es basa amb unes freqüències molt més altes que les actuals, amb el desplegament total. Un cop la nova xarxa estigui ja implantada del tot, les freqüències que es preveuen són entre 5 i 10 minuts en un dia laborable. I per tant, unes velocitats d'oferta d'autobusos més interessants que les que tenim actualment. I a més, en paral·lel al desplegament d'aquests canvis de línies, també es fa tot un desplegament de mesures perquè l'autobús pugui circular amb més facilitats, com carrils busos, prioritats semafòriques, etc. Obrim torn de paraules sobre aquest tema. Qui vol parlar? Aixequeu les mans tots els que vulgueu parlar sobre l'autobús. Vinga, doncs, quatre. El Manel, Núria, era? Vale, espera, veieu com van sortint mans? Un moment. Llavors sí que us agafo el nom perquè de tots no me'n recordaré. Vinga, Manuel, Núria, aquí, Ramon, Òscar, vale. I vostè? Esteve, vale. Doncs molt bé. Vinga, el Manuel. Bueno, refent als autobusos, vull dir, aquest que nou, que 10, que pujaria, el 23, que podria passar per Berruguete, jo, com a veí del barri, considero que no és el carrer adient per passar un autobús. És un carrer en dues direccions, és més estret de lo normal, perquè una de les bandes està ocupada per unes línies d'arbres que agafen, marquen pauta d'aparcament, i el carrer, vull dir, admetre amb un autobús, vull dir, és complicat. Vull dir, és més estret, Arquitecte Moragues, al parc quan travessa per dalt, però és una direcció única i passa l'autobús. Però en aquest cas aquí, en doble direcció, jo ho veig molt complicat i molt difícil, amb molts problemes. I després una altra cosa, vull dir, si puja per aquí i els veïns, perquè per vindre des d'Horta, aquest sí que va bé amb els veïns, no? Ve des d'Horta aquest, el 23, vindrà d'Horta. Per pujar d'Horta al barri, no? Ah, perquè llavors, vull dir, el de baixada ja no passaria pel barri, només seria el de pujada, no? En aquest cas... No, perquè quan arriba a dalt, aquí de Moragues, diu que se'n va cap a la dreta, se'n va a la boca del metro de Mundet i allà té el final. I després torna a baixar, però se'n va per l'Avinguda de l'Estatut. Aleshores, vull dir, pel barri, només de pujada i per Berruguete. Si he de pujar pel barri, jo sóc del parer de que faci el recorregut del 21, que doni la volta per... Mira, el problema del barri, del nostre barri, els veïns, el problema que tenim és arribar amb autobús fins a l'Hospital de Sant Rafel. Aquest és el gran problema que tenim. I poder baixar a Horta. Aquests dos problemes són els que s'han de solucionar, però dir, amb el que en dieu no hi ha cap de solució. A l'Hospital de Sant Rafel hem de fer sempre el transbord a dalt al passeig, al Vall d'Hebron. Vull dir, no n'hi ha cap que vagi directe. I per baixar a Horta i pujar no tenim res, perquè ens deixa a la plaça Catalana, aquí al final, abans d'arribar a la rotonda dels túnels. Vull dir, i és de caminar, doncs, Horta ens va molt a baix, i la gent va carregada, vull dir, doncs, és un problema. És el problema de les parades aquestes, que vull dir, com era aquella famosa de Dante, amb el 21, que vull dir, era molt important i són les que vam perdre en aquell moment, no? Sort que han recuperat. Però bueno, jo el meu parer és aquest. I si veu fer una reunió, jo no sé si on es veu fer, si la senyora Benja estava, si va fer els seus plantejaments, i si no, vull dir, i en fer una altra, jo també vull veure-ho, vull veure això, perquè, vaja, m'importa, m'interessa molt el tema dels autobusos.
Farem una cosa, si em prometeu que no em talleu mentre responc, que és anar responent pregunta-resposta, perquè si no sí que, com que són coses molt concretes de recorregut de carrers, al final ens farem un taco amb tot el callejero del barri. Però m'heu de prometre que no ens entrarem en diàleg. Una cosa respecte al B-21 en el seu moment quan es va proposar implantar per Berruguete, un canvi que és important i que no ho he dit d'inici és que la nova línia, el B-23, els autobusos serien convencionals, un pèl més petits, bueno, la meitat diguem de tamany, de 12 metres en comptes dels 18 del B-21. Que sense això contradir el que ara deia el Manel, però sí que per fer la consideració amb tota la informació. Penseu que com que és un autobús que passa per tot el Garriga i Roc, a Montserrat de Casanovas, la Rambla del Carmel, allà no pot passar una cosa més gran que un bus com els que tenim ara el 39. Bé, d'Horta, l'autobús farà el recorregut des de Font d'en Fargues, sortint per la Rambla del Carmel, i baixarà i tindrà una parada a baix de tot, se sent com un soroll de fons, a baix de tot de l'Avinguda de l'Estatut, al Parc de les Rieres. De pujada tindrà una parada on ara para el 45 i el B21, allà al Parc de les Rieres. I després seguirà pujant, hi haurà la parada que hi ha actualment a Botticelli, i aleshores aquí hi ha dues opcions. Una, que giri per Vidal i Barraquer, pugi Berruguete, acabi Arquitecte Moragues i baixi per Can Marcet per baixar Avinguda de l'Estatut, o que pugi des de Botticelli, pugi per Can Marcet, agafi el lateral de la Ronda i baixi per l'Avinguda de l'Estatut una mica més cap allà. Aquestes són les dues propostes que hi ha. Vale? De baixada connecta, és a dir, ve d'Horta, sí, des del Parc de les Rieres. El recorregut de pujada, solapar-lo amb el B21, clar, la lògica de la xarxa i de la malla és intentar cobrir el màxim d'extensió possible perquè tothom tingui a prop una parada de nova xarxa. La nova xarxa es basa en tenir no un gran nombre de línies a prop, però sí que tothom tingui a prop una parada per poder agafar una línia d'aquestes d'altes prestacions per després poder, si cal, fer algun intercanvi. Per tant, el debat és entre Berruguete i Can Marcet, no portar-lo al mateix lloc que el B21, perquè el B21 ja puja per un carrer i per tant hem de fer un recorregut que sigui paral·lel, no solapant-se. Per on baixa? Des del final, que és el que està en debat, si està a Arquitecte Moragues tocant a Can Marcet o a Can Marcet tocant al lateral de la Ronda, baixaria fins a Botticelli, depèn de l'opció, diguem, o recte per Can Marcet o lateral de la Ronda i Avinguda de l'Estatut, i després aniria fins a la plaça de l'Estatut i aniria per agafar el Cap d'Horta, al carrer Lisboa, carrer Tajo, i per tant faria les parades que ara està fent el 39. Per tant, la connexió aquesta cap a baix amb Horta sí que aquesta proposta millora respecte a l'actual, perquè ara la connexió amb Horta és amb el B21 i deixa els blocs nous de la Clota, i ara el B23 sí que girarà per Lisboa, Tajo, Maragall i Llobregós, i per tant sí que connectarà amb tot el tros del carrer Tajo. El tema de la reunió, es van convocar dues sessions, una al Guinardó i una a Sant Genís, més o menys per respondre a la zona baixa del districte i la zona alta. En principi es feia una reunió a cada districte i aquí en vam fer dues per l'especial orografia d'aquest districte. Aquesta reunió es va encartellar tot el districte amb cartells de porteria sessió informativa dels autobusos i sí que va venir l'Associació de Veïns. De tota manera, a la web que us deia abans, on hi ha tota la informació de processos d'informació i participació, el decidim.barcelona, hi ha tota la informació, els plànols, les propostes, el PowerPoint, hi ha tot el que es va presentar. I en tot cas, si no, podem fer una sessió express i comentar el que calgui. I respecte a la connexió amb Sant Rafael, actualment la connexió directa, diguem, és amb la 4 des de la Ronda. I aquesta és la que hi ha. De tota manera, estem treballant una proposta que això ja és, estem treballant i això encara no està definit, per canviar el recorregut del 185 i que d'alguna manera tornar-lo a dividir en dos.
un recorregut que fos l'antic 112 entre Sant Genís i Horta i l'altre que fos entre Canyelles, Font del Gos, Horta i que donés servei a Montbau, que ara actualment no hi ha cap bus de barri. I estem pendents de veure com acabem de definir el recorregut, però podria ser, perquè passarà pel barri de Parc de Vall d'Hebron i la idea és que doni servei a Montbau, Vall d'Hebron, a Clota, Horta i Canyelles, que aquest sí que, encara no tenim el recorregut tancat, però en tot cas volem fer una sessió també, crec que ja tenim data, amb les associacions de veïns per acabar de definir. I aquest sí que podria connectar directament amb Sant Rafael. Però això és un tema que si de cas ja us explicarem més endavant perquè això és encara està al forn. Vale? Sí, un bus de barri. Però el tros de Vall d'Hebron, Montbau, Horta i Canyella seria amb autobusos més grans que el microbús de bus de barri. Seria un midibús, que és un bus mitjà. De tota manera, com que hem quedat que no faríem debats, ara farem la següent pregunta i si cal en fem més. Vale? No. Ara fem la Núria i després seguim. És que si no ens encallarem. Bé, de fet, una mica el que jo volia comentar ja s'ha parlat, però, per exemple, jo el que em sembla molt més racional és que el B23 pugi i baixi per Camp Marcet. Perquè, a veure, de fet, és una zona que llavors abasta els pisos del Patronat Municipal de l'Habitatge i arriba més a prop dels salesians, diguem-ne, l'escola que hi ha allà, perquè de fet, a veure, anar a un carrer amb un cantó o no, penso que tampoc no és cap problema que no es pugui solventar amb facilitat. Però, bueno... La proposta no contempla pujar i baixar pel mateix lloc perquè no podem fer la volta en lloc. Aleshores, el tema és pujar per Can Marcet, agafar el lateral i baixar per Estatut. Però bueno, entenc que aquesta és la idea, però no és pujar i baixar perquè com que no hi ha rotonda ni d'això, és fer la volta a la Mansana dels Salesians. Hola. Jo només comentar un tema, que és el B21, que és un dels bus potser més importants del barri, perquè va molt ràpid, però clar, la freqüència és molt lenta. Jo no parlo cap de setmana, si un cop l'agafes i se t'escapa, perquè jo passo per aquí a la Guàrdia Urbana, veus que se t'ha escapat, i llavors et tarda 8, 10, 12, 14 minuts, però dies normals de cada dia. Vull dir, llavors, és un tema que, a més, el túnel de Rovira jo crec que està molt mal aprofitat, perquè des de Vall d'Hebron fins pràcticament ja tocant sortint ja al barri de l'Hospital de Sant Pau, vull dir, en 5 minuts hi arribes i a vegades penso que faltaria alguna altra línia o que el B21 realment tingués molta més freqüència, perquè d'altra banda et trobes busos turístics que arriben del carrer Padilla i que ja arriben 4 busos turístics i el B21 t'arriba amb retras i vas t'arriba en 3 que degut al trànsit s'han quedat atrapats i clar, hi ha un problema de... Per exemple, els busos turístics, com és que n'hi hagin tants i tants i en canvi el B21 n'hi hagi tan pocs? No? És un altre tema que és igual. És sobretot que aprofitar més el túnel de la Rovira i que potser algun altre autobús passi també pel túnel de la Rovira per agafar, anar més cap al centre, perquè si no quedem molt aïllats aquí. No, sobre la freqüència dels autobusos, una de les raons per les quals volem implementar la xarxa el més aviat possible és que la freqüència final de la xarxa serà de 5-8 minuts, però això només ho podrem fer quan tota la xarxa estigui implementada. Per tant, en aquesta situació intermitja és com si estiguéssim gestionant dues xarxes a la vegada, la que està a mitges i la convencional, no? Que estarà en procés de transformació. Per tant, és un tant des del punt de vista diguem de funcionament, no? O sigui, de planificació com d'operació de les pròpies línies, és molt complex, no? Perquè estàs com gestionant dues xarxes. Per tant, acabar tota aquesta planificació ens permetrà tenir tota la ciutat amb línies ben rectes i donar-li aquesta prioritat i aquesta freqüència. A més, també hi ha una cosa que està passant ara, que és que
Jo abans començava la intervenció dient que el que hem de fer és donar-li prioritat al transport públic en superfície, perquè ara no la té. O sigui, perquè el transport públic tingui prioritat vol dir que tingui espai. I a Barcelona tenim 800 quilòmetres de xarxa de bus, però només tenim carril bus en 160. I això vol dir que la resta de... No se sent bé? Hi ha com un soroll... Sí? Doncs en el... He perdut el fil. Sí, sí. Això, 160 quilòmetres. Doncs a tot Barcelona tenim 160 quilòmetres. Això vol dir que hi ha un percentatge molt petit de la xarxa que té una via exclusiva. Però és que a més aquesta via exclusiva no és tot lo exclusiva que hauria de ser, perquè el carril bus s'hi fica de tot. No? Llavors el que estem fent en paral·lel al procés de desplegament de nova xarxa és un pla de carrils bus per ampliar els existents i, o sigui, diguem, per construir-ne de nous i potser ampliar o protegir, no? Ja sigui amb peces separadores, fins i tot amb radars, no? Doncs, en llocs on veiem que hi ha molta invasió de vehicles, no? Amb tot tipus de mesures que impedeixin que hi hagi altres vehicles que es fiquin a dins del carril bus. Això, a part de donar velocitat a l'autobús perquè no s'hi troba amb res enmig, el que dona sobretot és regularitat. Perquè els metros, diguem, poden anar molt seguits, no? i molt clavats, perquè les vies, no? Doncs és el seu lloc exclusiu. Però un autobús, no? Doncs li pot pillar un semàfor, se li pot ficar qualsevol cosa enmig, i això, no? Doncs trenca aquesta regularitat, no? Si diem que la freqüència ha de ser cada 5-8 minuts, doncs després acaben passant coses com que hi ha autobusos que s'enganxen, diguem, i llavors passen dos seguits, i entremig, doncs, molta més distància. Per evitar això, doncs, un pla de carrils, de carrils bus i, a més, no, d'adequada protecció del que existeixen, doncs, ens serà molt útil. Una altra de les mesures que no ho he comentat és que tindrem un vehicle sancionant exclusivament les invasions de carril bus. Això es va aprovar a mandats anteriors i es va deixar de fer, i estem treballant juntament amb Guàrdia Urbana per tenir un vehicle sancionador exclusiu pel carril bus. De moment, mentre no el tenim, Guàrdia Urbana està destinant un vehicle diguem, per sancionar infraccions dinàmiques de trànsit, que se'n diu, no? Doncs l'està destinant de manera més prioritària a vigilar el carril bus perquè fa falta, però quan tinguem aquest vehicle exclusiu, no? Llavors aquest vehicle de Guàrdia Urbana, doncs, també es podrà destinar a altres infraccions fora del carril bus i podrà cobrir més adequadament tot el que és la seguretat vial. I el tema del túnel, amb les línies de nova xarxa, és veritat que lo racional vist des d'aquí és que creuessin pel túnel per guanyar aquesta velocitat, perquè és un tram molt llarg sense parades. De tota manera, per donar servei a tot el tros de dalt, la B23, que més o menys van per sobre, perquè una agafa el túnel i l'altra va pel lateral i surten una per Alfons X i l'altra per Cartagena. Per tant, van molt paral·leles, però una dona servei a dalt. En tot cas, sí que estem pendents, quan acabem la ronda de consells de barri, perquè tant aquí com Montbau i em sembla que Horta també va sortir, el tema de la freqüència. El B21 és un tema que ha anat sortint, no tant de manca de freqüència, sinó d'autobusos que s'acumulen pels problemes que ara comentava la regidora, i això estem pendents de fer una reunió amb TMB per veure si podem millorar aquesta freqüència, sobretot la regularitat, no tant la freqüència com la regularitat. I el següent, hi havia l'Òscar, que em sembla... Sí. Bé, jo el que no acabo d'entendre és el B25, que diu que substitueix el 45, però que deixa de connectar amb tota la part de Gràcia, perquè no se'n va ni per Claret ni per Indústria. Hi hauria una altra línia que connectés Horta amb Gràcia o no està previst? Perquè clar, connecta amb Meridiana, però no com havia connectat de fa molt temps. Aquí, és a dir, ara canviem totalment el concepte de xarxa i
En la grandíssima majoria de casos, no diré tots perquè no ho puc assegurar, però en la grandíssima, immensa majoria de casos es guanya temps de trajecte fins i tot havent de fer un intercanvi. Per tant, és possible, segons de quin lloc de Gràcia vagis, diguem, que s'hagi de fer o agafar el B21 i després canviar, o agafar el B23 o el B25 i després canviar. Tot depèn. Això es farà una campanya informativa. De fet, a les sessions aquestes que deia, que es van fer dues al districte, hi havia uns iPads on podies posar el teu recorregut i t'explicava el temps previst i la manera de moure's millor manera, de la forma òptima. Sí que és cert que hi ha algunes connexions directes que deixaran d'estar cobertes, però la proposta és racionalitzar les línies i que fins i tot, com que s'augmenten molt les freqüències, fins i tot havent de fer aquests intercanvis, els temps de trajecte són inferiors. Una peça clau d'aquesta nova xarxa és el desplegament d'aquests punts d'intercanvi. I per tant el que es buscarà, i de fet, per exemple, just davant de la seu del districte, el creuament de la ronda del Guinardó amb el túnel i Padilla, allà hi ha una àrea d'intercanvi que el que es busca és facilitar al màxim l'intercanvi entre el B21 i l'A6. I això, en els llocs on hi hagi creuaments, aquests llocs on es creuin diverses línies, es buscarà facilitar al màxim l'intercanvi d'una línia a una altra. En alguns llocs igual és la mateixa parada, en altres haurà de ser amb un canvi de parada, però intentant buscar que sigui el més curt possible. Jo ara mateix, per anar a Gràcia exactament, no t'ho sé dir, sí que si vols, si entreu al Decidim, allà hi ha el mapa de proposta final de xarxa i per tant t'ho podries mirar, si no ho mirem i t'ho fem arribar. Però jo ara, així de memòria, hi ha autobusos, el 19 seguirà passant i sí que anirà per Paraclaret, hi ha autobusos que sí que seguiran funcionant com han funcionat fins ara, però ara, així de memòria, no et sabria dir connexió amb Gràcia. Depèn del lloc de Gràcia que vagis, la B17 que sortirà de Granja Vella baixarà per, no sé si és Príncep d'Astúries, no, el de Cine Bosques, no sé com es diu, és Príncep d'Astúries aquell, no. Rambla, no, la vertical que baixa, la darrera, Príncep d'Astúries, doncs per allà. Aleshores, depèn del tros de Gràcia que vagis, sí que hi ha connexió per l'altra banda, però clar, això s'ha de mirar més quirúrgicament que no així a la brava. El Decidim hi ha el mapa i allà, decidim.barcelona, hi ha el mapa, hi ha els powerpoints, les explicacions, les aportacions que van fer els veïns a les sessions, està tot. I per últim hi havia l'Esteve, que està al costat. Jo puc apuntar després d'ell? Sí, després sí. Bona tarda. Jo només volia preguntar perquè hi ha moltes parades que tenen uns horaris de passar dels autobusos que va molt bé. La gent, doncs, el 21, 3 minuts, o 7 minuts o 10. Per què això no s'implanta a les parades? No sé si és que és molt car o és molt difícil, però va molt bé perquè el que porta un mòbil al dia, doncs porta i de seguida ho sap. Però hi ha molta gent que no porten aquests mòbils i no ho saben, només això. De fet, això és una altra de les derivades de la implantació de la nova xarxa. Una és canviar les línies i els recorreguts. Una altra, com deia, és facilitar el trànsit d'autobusos i, per tant, que hi hagi més carril bus, prioritat, etc. I una altra és facilitar al màxim la informació als passatgers, als ciutadans, tant dels recorreguts com de les freqüències. I, per tant, aquí una de les propostes amb la implantació de nova xarxa és augmentar i facilitar al màxim aquesta informació, tant a les marquesines, a les parades, com millorar la informació dels mòbils per qui en tingui, que no tothom en té, però també, etc. I a banda, al moment de fer canvis, els canvis s'implantaran a la tardor d'aquest any i a la tardor de l'any vinent, per tant a la tardor del 2018 ja estarà tota la nova xarxa implantada. En els moments de fer canvi, la proposta és que hi hagi informadors i informadores a les parades uns dies abans de fer el canvi per explicar-ho bé, per acompanyar la gent, perquè tot procés de canvi pot ser complicat al principi, després ens hi acostumarem tots i totes i serà més senzill, però els primers dies serà una mica complicat. I per tant, una de les línies d'actuació amb la nova xarxa és millorar la informació que té la ciutadania al voltant de tots dels autobusos. I de fet la idea és que amb el procés de desplegament de la xarxa les parades estiguin, o sigui, en conjunt
hi hagi informació en directe, diguem, el 80% del passatge que agafa la línia de bus. Ojo, que 80% del passatge no és el 80% de les parades. O sigui, es situarà a les parades amb més demanda, no? Per cobrir aproximadament el 80% del passatge. Igualment, no? Tot el tema de la digitalització cada cop avança més, no? I hi ha moltíssimes aplicacions, doncs, que funcionen molt bé per tenir aquesta informació, però igualment s'intentarà facilitar amb les pantalles a la majoria de gent. Llavors, aquest senyor, digui el seu nom, com que no l'hem agafat. Josep Martínez. Bueno, jo com he vingut i estic escoltant a tots, pues, se m'encén a vegades la bombilla i penso a lo millor això, si li expliques a un expert, no té solució, no va bé. Però aquí hem dit que no tenim un autobús aquí al barri que ens passi directament a lo que és a l'hospital. A l'Hospital de la Vall d'Hebron o Sant Rafel. Clar, això, aquest barri, ja ara diuen que edificaran una cosa que vindrà gent molt jove, però el que és el barri hi ha bastant gent gran. I el tema d'agafar un autobús i després fer un transbordo, allò no és gens còmode per la gent gran. La gent jove, doncs, ens n'anem caminant. Però la gent gran no. Bé, aleshores dic jo, aquest autobús que dieu que ens voleu, o sigui, que ens posaran, que no sabem si pujarà per Mercet o per l'altre puesto, o per Berruguete, dic jo, aquest autobús no podria continuar Vidal i Barraquer més avall i pujar, no sé com es diu aquell carrer, el carrer que surt davant mateix de la Vall d'Hebron, pues pujar per allà i després agafar el lateral i baixar cap a baix fins a la parada d'autobús la parada de metro de Mundet. Ja ho té solucionat i després baixa ja cap a baix. D'aquesta manera tenim solucionat el problema aquest de que no tenim autobús que ens baixi directament i tot aquest lío de que si sube por aquí o sube por allà, ho tenim solucionat. Això és una solució que no es parla, no s'ha parlat, que potser no és viable perquè econòmicament els números que fan els de la companyia d'autobusos no és el més adient, però pels que anem amb transport sí que és el més adient. Perquè llavors la gent del barri va fins a l'hospital directament, sense tindre que fer transbordo. I el problema de que si sube per Mercet o sube per l'altre sitio, perquè si puja per Mercet, després li feu donar també una volta cap a la dreta, tota la volta aquella, per anar a parar al mateix puesto. Pues sí, això, en vez de fer aquella volta, l'estalviem i l'afegim per l'altre puesto, que almenys li traiem un profit, que és que la gent pugui anar directament fins a l'hospital. Vale? Perfecte. La connexió amb l'hospital, diguem, està directament, es pot fer per la ronda, amb la 4, el 60, el 27, etc. I amb el metro des de Mundet a Vall d'Hebron, també des de la ronda. Aleshores, la proposta que fem de connexió entre Horta, Parc de Vall d'Hebron i l'Hospital de Vall d'Hebron i el CAP de Sant Rafael és amb aquesta proposta que estem treballant, que l'hem començat a treballar amb les associacions de veïns de Montbau, Sant Genís i Horta, però tenim una reunió a mitjans de mes amb l'associació de veïns també del Parc de Vall d'Hebron, de poder fer aquesta divisió del 185, partir-lo amb dos busos de barri, un que fos l'antic 112 de Sant Genís, baixar per...
Colla l'entorn Lisboa fins al Mercat d'Horta, i l'altre que pogués fer tota la zona de Montbau baixant per Avinguda Jordà i per tant molt a prop del Cap de Sant Rafael i de l'Hospital de Sant Rafael, i que creués Vall d'Hebron per anar cap a Horta i tornés a pujar a Canyelles. I de tornada, encara el recorregut no està dibuixat i no està tancat, perquè el volem treballar amb els veïns i veïnes, però la pujada seria per part de Vall d'Hebron i aniria per Montbau, per arquitectura Àngel Marquès, faria la volta a Montbau i després de passar per Montbau podria parar al CAP. I per tant aquesta connexió existiria amb aquest bus de barri que volem implantar, que doni servei a Vall d'Hebron, Montbau, Horta, Canyelles i amb l'altre, diguem, que hi hagi el 112 entre Sant Genís i Horta. Això encara no està clar, però no patiu, que quan això ho volem treballar amb l'associació de veïns i després, com a actor clau del barri, després poder parlar-ne amb els veïns i veïnes. I em sembla que ja està. El tema de moure-ho més cap allà, la B23, la idea és que les línies vagin per ordre, perquè sigui el més fàcil possible. Per tant, que entre la 21 i la 25 hi hagi la 23. I no que hi hagi la 23, la 21, la 25 i que hi hagi molt entre creuament de línies. I per això la proposta era com que el 21 puja per Jorge Manrique, que el 23 n'és o per Berruguete o per Can Marcet, perquè anessin el més per ordre possible, per fer-ho més fàcil d'entendre. No, perquè és una xarxa... No. Exacte, per ordre. I que la persona que no coneix... Ara, si algú no coneix el recorregut d'una línia, és impossible que l'entengui a la primera. En canvi, amb un recorregut de línies verticals i horitzontals que van per ordre, amb imparells, parells, etc., és més fàcil d'ubicar-se ràpidament, perquè és una xarxa més fàcil d'interpretar. Si la gent que no està acostumada ara, funcionem per línies. Jo sé quines línies passen a prop de casa meva i sé on em porten. I fora d'això, ni m'imagino fer un transbord amb l'autobús, ni conec la resta de línies. Amb aquesta proposta, la idea és que la gent conegui la xarxa. Igual que ara ens movem amb metro, no amb línia 4 o línia 5 o línia tal, que amb l'autobús passem a funcionar una mica de la mateixa manera. Bueno, i sobretot ressaltar que aquí no hi ha una, sí, però és per aquest senyor. No hi ha una lògica econòmica en això. El transport públic és un servei ciutadà igual que ho és la sanitat i que ho és l'educació. No és rendible en termes econòmics. O sigui, el transport públic aproximadament el 40% del que costa el transport públic ho paga, el 40 no, una miqueta més, ho paga la ciutadania amb el seu bitllet, amb la tarifa, i la resta, no, doncs quasi el 60%, és el que posen les administracions conjuntament, no, perquè funcioni. Per tant, aquí no hi ha una lògica econòmica. La lògica de la xarxa és que el territori, tot el territori, quedi ben cobert, perquè tothom tingui... Sorollet aquest és com raro, no sé d'on pot venir. La lògica és que tothom tingui un bus a prop de casa seva, amb la qual cosa aquestes línies, no, es col·loquen el més ordenades possible en verticals i horitzontals, tenint en compte que Barcelona només és vertical i horitzontal pura a l'Eixample. A la resta, no, doncs, s'intenta mantenir aquesta verticalitat i aquesta horitzontalitat, però de manera aproximada. Però tot i així, no, amb aquesta lògica de que tothom tingui a prop de casa seva un bus ràpid i d'alta freqüència. No? I llavors això, que es pugui complementar, no, doncs, qui no estigui per agafar busos ràpids i d'alta freqüència i de tant en tant haver de transbordar, que no vol dir que tothom transbordi, ni molt menys, no, perquè la lògica d'aquesta xarxa és que et pugui portar on vulguis, doncs posar a disposició també els busos de barri, que no fan ni molt menys un recorregut recte, no? Els busos de barri, perquè donen un altre servei, perquè no prioritzen un servei ràpid, sinó que prioritzen un servei porta a porta, precisament per les persones, no, que tenen més dificultats de mobilitat. O sigui, són dues coses diferents que no es poden complir amb una única xarxa. O sigui, o busques eficiència i rapidesa i llavors captar molt passatge,
o busques apropar-te a la porta de cadascú i llavors doncs, és un bus que fa doncs, les seves giragonses. I el que fem amb aquesta xarxa és combinar totes dues necessitats, perquè al final són necessitats de la gent, no? De qui agafa el transport públic doncs, de manera regular per anar a l'altra punta de la ciutat o qui té necessitat d'agafar-lo per anar a la porta del CAP. No? I també per això aquest procés de remodelació del bus de barri. Afegeixo que tota aquesta remodelació es farà amb els recursos, no? que tenim ara mateix d'autobusos a TMB, però a més afegint un plus, no? De fet aquest plus surt del procés de participació de les diferents demandes, no? Que es van fer en tots els barris de la ciutat i s'afegiran 5,7 milions d'euros, no? Per poder cobrir totes aquestes demandes extra, algun bus de barri, alguna freqüència més, alguna parada més, no? I aquests 5,7 doncs entre d'altres coses pagaran el desdoblament del 185 i que ens pugui portar doncs més a prop i fer un recorregut més adient pel barri. Si hi ha alguna cosa més sobre autobusos, vinga. A mi el que m'ha frustrat una mica és el comentari que heu fet referent a les reunions que s'han fet. Es feu les reunions sobre els autobusos i va Sant Genís, Montbau i Horta. I nosaltres que estem al mig, que és per on hauríem de passar els autobusos, no ens n'entenem de res. Almenys, vull dir, hòstia, ens heu torejat verdaderament. Vull dir, si dic sincerament el que sento. Vull dir, escolta, dius qui ha estat a les reunions? I nosaltres no. Només una cosa, Manel, per aclarir aquest punt que deies, perquè com deies que és un comentari, el que ens hem reunit és amb les associacions de veïns que ja n'hi havia aquest autobús passant per ara, per veure quines són encara les seves necessitats i per veure com, perquè són els actuals usuaris d'aquest bus. Aquest bus que estem dient bus de barri, que volem que pugui passar pel Parc de la Vall d'Hebron, actualment no en passa. En el moment que nosaltres ja tenim una idea de què hem de fer d'aquesta línia xiclet a el que s'havia convertit ara el 185, és quan comencem a parlar amb les associacions de veïns que veiem que aquests nous busos poden passar pel seu territori. No és que us haguem deixat de banda, sinó que òbviament el que ara mateix té el bus ha de ser el primer informat de que volem fer canvis en aquests busos i és l'únic que hem fet. Però un segon. La percepció és personal i per tant això no és discutible. De tota manera, hi havia un procés que és el que hem anat seguint. S'ha fet una reunió i primer des del districte vam convocar a les associacions, com deia el Víctor, de Sant Genís, Horta, que són els dos barris per on passa actualment l'autobús i per tant érem qui volíem parlar. I a més, amb un barri que té la mancança de servei de bus de barri, que és Montbau. I preveiem a fer aquesta reunió i immediatament fer una segona afegint Vall d'Hebron, afegint La Clota, afegint Font del Gos, afegint totes les associacions de veïns que us volem tenir en compte, que ja hem convocat els barris a mitjans de juny, queden dues setmanes, i per tant el que hem fet és una primera reunió amb aquells barris més implicats amb els canvis respecte al punt de partida. I per tant, com que el que estem proposant és un augment de la xarxa de bus, amb un bus que ara mateix passa pel perímetre del barri de Vall d'Hebron, posar-lo al mig, això d'aquí 15 dies, més o menys, farem una reunió amb les veïns de Vall d'Hebron. Per tant, en cap cas ni s'ha menys tingut, ni s'ha oblidat, ni a La Clota, ni a Vall d'Hebron, ni a Font del Gos, sinó que s'ha previst un procés de diàleg per etapes. I aquest és el moment en el que estem, que seguirem construint aquesta proposta conjuntament amb Mobilitat, amb TMB i amb els veïns i veïnes del barri. Com que la percepció és individual i intransferible, si vols en parlem ara al sortir, però sí que s'aprofita perquè d'aquí 15 dies farem una reunió.